Hola, jo sóc Ryan i jo vinc d'Anglaterra, jo vinc de Manchester i jo tinc 21 anys i estic aquí en València estudiant com un estudiant d'Erasmus. Vaig escollir València com un lloc d'estudi perquè la ciutat és meravellosa. És que, de debò, he anat descobrint moltíssimes coses i aspectes de València molt interessants. La ciutat vella és una barreja entre el món tradicional i el món d'actualitat i llavors per a mi és una manera fantàstic de descansar-me. És increïble concebre de la idea que hi ha moltíssima variació dins d'una isla tan petita. Si una persona se'n va a Conway o en Cardiff, en Gal·les, es pot llegir també en els senyals el gal·lès i també l'anglès. Llavors hi ha una diversitat increïble en el nostre país. Són llengües oficials en els països respectius, com gal·lès i en Escòcia també. No hi ha com un corpus oficial de normalitzar totes les dialectes i que totes persones i les persones de diferents regions poden cometre errades que es considereix com errades, però de debò no ho són perquè es tracta del seu dialecte. Received pronunciation és una manera d'estandarditzar l'anglès i de fer-lo més fàcil, bàsicament, per aprendre, perquè hi ha moltíssima variació dins del Regne Unit. Llavors, Received pronunciation és una manera estàndard d'aprendre a totes les persones que parlen anglès. William Shakespeare va ser un dels escriptors més influencials de la llengua anglesa i que escrivia en un tipus d'anglès mitjà i encara té una influència sobre la nostra societat i la nostra manera de comprendre el món. Encara té una importància increïble sobre la nostra història i la nostra cultura. I William Shakespeare sí, incorporeix moltíssims aspectes culturals i còmics que utilitza per a fer-nos comprendre el caràcter britànic. I això és molt divertit, sí. M'agrada moltíssim Virginia Woolf. És a dir, és una escriptora feminista fantàstica i si no l'has llegit has de fer-ho perquè de debò escriu d'una manera fantàstica que té una manera molt interessant de veure el món i de comprendre el món i de realment descriure la posició d'una persona dins de la societat. I per a mi això em va agradar moltíssim. 1, 2, 3, 4. Jo diria que hi ha un gran canvi ara mateix en Anglaterra i que hi ha moltíssimes persones que s'adonen de la importància de parlar una llengua i llavors diria que s'està canviant una miqueta. Hi ha moltíssimes joves avui en dia que estan interessats en les llengües múltiples com el valencià i l'espanyol i llavors això vol dir que estem canviant una miqueta. Universitat de València.